Aquest grup municipal està especialment preocupat per la davallada de l'ús de la llengua catalana a la nostra ciutat. El retrocés observat en diversos àmbits, com ara l'educatiu, el lleure, la restauració, l'audiovisual, el judicial, el laboral o l'institucional, és preocupant. També ho és l'endarreriment entre diversos segments de la població, especialment els joves i les persones nouvingudes, que constitueix un repte al qual cal fer-hi front des d'aquesta institució que representa a tota la ciutadania de Mataró. Diverses entitats també manifesten la seva preocupació pel retrocés de la presència de la llengua catalana en diversos entorns. Afirmen que la llengua catalana es troba en una situació d'emergència lingüística i és necessari que les administracions compleixin la normativa lingüística i emprenguin les mesures per promocionar l'ús de la nostra llengua. Una d'aquestes normatives lingüístiques es troba recollida a l'Estatut de Catalunya. L'article 6 de l'Estatut proclama que la llengua pròpia de Catalunya és el català, el qual és, com a tal, la llengua d'ús normal i preferent de les administracions públiques catalanes. S'estableix, a més, que entre totes les persones tenen dret a utilitzar les dues llengües oficials, els ciutadans i les ciutadanes de Catalunya tenen dret i el deure de conèixer-les, i que els poders públics de Catalunya han d'adoptar les mesures necessàries per facilitar l'exercici d'aquests drets i el compliment d'aquests deures sense que en cap cas hi pugui haver discriminació en qualsevol de les dues llengües oficials. Atès que la llengua catalana és la llengua pròpia del nostre país i un element clau de la seva identitat, atès que la Llei de Política Lingüística estipula que el català és la llengua de les institucions de Catalunya i de l'administració local i, per tant, ha de ser la llengua d'ús normal general de les seves activitats, atès que la llengua catalana es troba encara en clara situació d'inferioritat a la majoria d'espais de la nostra ciutat i que és un dret i un deure conèixer ambdues. Per tot això presentem els següents acords. Primer, que l'Ajuntament de Mataró canviarà l'actual nom de la Regidoria de Cultura i l'ampliarà a Regidoria de la Cultura i de la Política Lingüística. Segon, que l'Ajuntament de Mataró activarà la taula per la llengua per tal que sigui l'encarregada de promoure accions pel coneixement de l'ús de la llengua catalana i el terme municipal. Aquesta taula comptarà amb la participació de les associacions de veïns de la ciutat, persones nouvingudes, entitats que treballen en defensa i foments de la llengua catalana, sindicats, un representant del Consell Escolar i les organitzacions empresarials de la ciutat. Tercer, l'Ajuntament de Mataró vetllarà pel compliment del Reglament d'Ús Municipal de la Llengua Catalana que va ser aprovat en aquest Ajuntament l'any 96. L'Ajuntament, mitjançant aquesta taula i les regidories corresponents, endegarà impulsar la campanya de foment del català entre les entitats i clubs esportius de la ciutat. L'Ajuntament, mitjançant la regidoria que correspongui, millorarà mecanismes d'informació, acompanyament i formació del català a les persones nouvingudes. L'Ajuntament de Mataró continuarà amb el conveni de col·laboració que té amb el Consorci de Normalització Lingüística que es coordinarà amb aquesta taula per la llengua en la que l'Ajuntament hi serà un membre actiu, junt amb les altres entitats. Es treballarà activament des de l'Ajuntament i en concret des de la Regidoria de Cultura per col·laborar en totes aquelles accions que siguin d'àmbit municipal, coordinant-les amb el Consorci de Normalització Lingüística. I, per últim, també llegiré la proposta esmenada d'incorporació pel grup de la CUP. Instar el Govern de Mataró a vetllar pel desplegament de totes aquestes propostes a través de l'obertura d'una oficina lingüística on una persona tècnica s'encarregui de desplegar i fer efectives totes aquestes polítiques. No obstant, el ple decidirà. En primer lloc, agrair el suport dels companys del CUP i d'Esquerra, com no podia ser d'una altra manera. A veure, per contestar una mica les diferents intervencions. A veure, senyora Palomer, vostè em parla que totes aquestes accions que estem fent des dels grups independentistes, catalanistes, el que sigui, estan fent un efecte contrari. O sigui, segons vostè, davant d'una situació de retrocés del català, de la qual en parlen les dades, no és que aquí, perquè aquí hi ha hagut un moment que sembla que aquí ens estiguem inventant una situació fora d'aquest ple. Doncs, davant d'aquesta situació, el que hem de fer és no fer res. Quedar-nos quiets per no molestar ningú o que ningú se senti molestat i que així, escolta, igual s'enamora del català. Potser sí. La seva intervenció ha portat a la intervenció de Vox. Fixi-s'hi, bàsicament ha seguit un fil conductor. Vostè, molt més suau, però després ja hem entrat amb la immigració, amb el cinisme de dir que des de les administracions públiques s'ha de parlar català, i ho fa amb una intervenció en castellà en un ple municipal, que dius, fantàstic, això ja és... Veuen coses al·lucinants, però no veuen les seves grans contradiccions. I, finalment, el govern municipal, que ens fa tota una llista de tot allò que fan pel català,
Bueno, sí, però obviant una realitat que s'està produint en el nostre país. No s'està produint aquesta realitat, on hi ha una llengua que cada vegada és més minoritària i on hi ha uns senyors que estan al govern que també sovint utilitzen inclús el castellà en aquest propi ple. Llavors, quan hi ha un reglament a l'Ajuntament de Mataró que diu que l'ús del català serà vehicular. Jo, a veure, a mi em sembla al·lucinant que aquí es faci veure que no passa res. Passa el que passa i efectivament per això estem on estem. Gràcies.